La poesia trobadoresca és la primera lírica culta europea en llengua vulgar. Estava composta sempre de lletra i música. No era feta per a ser llegida individualment, ni recitada davant d'un públic, sinó per a ser cantada. Els poemes i la música dels trobadors eren difosos pels joglars. La poesia trobadoresca té els seus orígens als països de llengua d'occità, Occitània. Es parla d'amor cortès, per a referir-se a la ideologia amorosa que caracteritza aquesta poesia. Aquest amor implica la consideració de la dona com a ésser excel·lent, dotat de qualitats estètiques i morals i també de poder. L'enamorat se situa, per tant, en la posició de suplicant, i la dama té el poder d'atorgar o no el favor que el poeta demana. Aquesta concepció de l'amor reprodueix els esquemes mentals de la societat feudal europea. La dama serà considerada el senyor del poeta, i aquest es declararà el seu vassall. La poesia trobadoresca ofereix una extensa gamma de gèneres. Els més importants són la cançó, el poema amorós per excel·lència, el plany, cant de tristesa per la desaparició d'una persona i el sirventès, poema de sàtira i de burla. Molts dels reis del casal de Barcelona compongueren poemes i mantengueren trobadors a les seues corts. L'estatus de trobador era molt valorat a les corts. Un trobador crea composicions literàries i musicals destinades a ser difoses pel cant dels joglars. Tanmateix, el mot poeta era destinat a aquelles persones que escrivien literatura en llengua llatina. Un joglar era un intèrpret musical de l'edat mitjana. Habitualment no eren els propis trobadors qui recitaven o cantaven les seves composicions, sinó que aquesta era una feina encomanada als joglars. L'ofici de joglar no estava en el mateix escalafó que el de trobador. Els poetes catalans del segle XIII al XV empraven sempre l'occità per les aspiracions hegemòniques que els reis de la corona tenien en terres d'Occitània. Per aconseguir ser els senyors de les terres, no dubtaren en assumir la cultura trobadoresca dels vassalls i ideals místics cristians com el catarisme que s'estenia per les terres occitanes. L'època alfonsina va tindre lloc durant els regnats d'Alfons i el seu fill Pere, i es rodearen de trobadors occitans i catalans. El papat i els francs decretaren una guerra contra la religiositat dels catars. En la batalla de Muret, en 1213, va morir el rei Pere, i Jaume I va restar captiu. La pèrdua de la batalla de Muret va donar lloc a la fi del domini dels reis catalans a Occitània, el final de la religiositat dels catars i l'ocàs de l'època daurada dels trobadors. Destacarem la figura de Guillem de Cervera, anomenat literàriament Cerverí de Girona. Es tracta del gran trobador que produí l'obra més prolífica. Fou adscrit a la Cancelleria Reial, com a joglar i poeta al servei de Jaume I, després al seu fill Pere el Gran. Va escriure estils com el trobar leu i trobar clus. Des del segle XIV es divulgà la poesia cortesana amb l'organització de certàmens poètics. El guanyador rebia com a premi una flor d'or.
Als certàmens apareixien cançoners que recullen antologies de poemes trobadorescos com Cançoneret de Ripoll. La llengua occitana es troba a faltar un domini de les estructures gramaticals i a pesar dels esforços de Jaume Mas i Lluís d'Averçó, la llengua dels poetes anirà impregnant-se més i més del català que parlaven quotidianament. I l'expansió de la corona per la Mediterrània fa que comencen a conèixer models culturals i literaris italians.